En la majoria dels casos, les víctimes el que tenen és mantenen viva sempre l'esperança i les ganes de lluitar per descobrir la veritat, com el cas que ens acabes de contar, també com el cas que ara els contem, el de Francisca Bria Clérigues, que busca la seva família biològica. Esta veïna de Benifaió va néixer el 1961 al ja desaparegut Hospital Provincial de València. Coneguem la seva història. Em diuen Francisca Bria Clérigues. Vaig néixer el 9 d'abril de 1961 a l'Hospital Provincial de València. Vaig arribar a aquesta casa el dia 23 de maig. Una de les coses que més me va impressionar és quan ma mare em va ensenyar este cordó que portàvem quan eixíem de la inclusa, que érem els bebès. Era de color rosa per a les xiquetes i això era plom. Plom que realment sí pesa. I fica inclusa de València, cuna número 13. Un número que en part marcaria la meva vida. Les condicions en les que vaig eixir de la inclusa no eren molt bones, pues les mateixes monges li digueren que si moria, que tornara a la inclusa en este cordó i li en donarien un altre. Això és fort, molt fort. Ma mare no confiava en les monges, gens. Tenia molta por després de tot l'esforç i de veure que tot havia eixit tan bé, se me tornaren a quedar. I es va portar una foto que encara conserve jo perquè ella me va dir «Esta és la foto que jo els ensenyia a les monges. No m'atrevia a portar-te perquè pensava que te quedaries altra volta allí». Vaig enterar de la meva adopció als 10 anys en l'escola, d'una manera molt traumàtica. Tampoc jo estava preparada i eren tan grans els plors que quan vaig vindre a casa bramant com una loca, els meus pares es van donar compte que no era el moment per a dir-me la veritat. Vaig començar a buscar, me vaig donar compte que anaven tancant-se totes les portes. Anava buscant documentació en llocs diferents i eren inexistents. I jo tinc tot el dret a saber qui és ma mare. Se m'acaba el temps. Tinc quasi 58 anys. Pot ser que el destí no vulgui que la trobe. Pot ser que per bé meu no tinga que trobar-la. Però sí que m'agradaria. Impactant el testimoni de Francisca, que entre llàgrimes reconeix que se li acaba el temps, té 58 anys i les possibilitats per poder trobar sa mare, a mesura que avancen els anys, van reduint-se. Arriba un moment en què les búsquedes, les recerques es compliquen molt, Enrique. Sí, se nos acaba el tiempo, es emotivo verlo, es decir, el derecho que tenemos a encontrar a nuestras madres. Ella ho deia, no? Tinc dret a saber qui és ma mare. Es tremendamente emotivo, es una lucha que tenemos todos. Bueno, a veces ya no sabemos qué hacer y a veces nos resignamos, ¿no? Pero hay que pensar en que hay reencuentros y que se puede llegar. Pero son tantos los problemas para un derecho básico, fundamental de los seres humanos, que a veces con estos reencuentros que te digo es fantástico cuando ayudo a llegar al final. Pero ¿por qué tantos problemas? Perquè fins i tot en el cas de Francisca ella va néixer en l'Hospital Provincial de València, que no existe
existeix actualment. Quines possibilitats té de trobar informació? En té alguna? On la pudo aconseguir? Sí, lo que pasa es que la búsqueda es muy complicada porque ella ha llegado ya al archivo regional de la Diputación de Valencia, está en la calle Beato Nicolás Factor, allí se puede ir y los funcionarios que lo custodian muy amablemente te enseñan los libros, pero es que en los libros a veces no hay nada porque no indica ni siquiera la sala de maternidad de forma clara, no indica el niño relacionado con la madre biológica, simplemente hay una relación de todos los enfermos que entraron en el hospital. A veces casar un enfermo o una mujer que entra al hospital con el niño, con el nacimiento, es muy difícil. Y luego además están las falsificaciones supuestas, es decir, tenemos casos que han venido aquí y que no encuentran de todas las mujeres que han entrado en el hospital provincial, ninguna es la madre, ¿no? Como el caso de Rosario Seneiro, que vino aquí al programa y lo explicó en un vídeo, ha buscado a todas las mujeres que dieron a luz en la fecha de nacimiento con ADNs, ninguna lo es, ¿no? O el último caso reciente que hemos resuelto en Valencia, con mucho trabajo, la mujer que dio a luz a nuestro cliente de 54 años, un hombre de 54 años valenciano, creía que dio a luz en el hospital provincial, como el caso de Francisca, creía que su hijo había muerto, con lo cual también se mentía a las mujeres. És difícil, no impossible. Hi ha un aspecte que m'agradaria comentar ràpidament també, Enrique, i és el que comentava Francisca del cordó de plom que els posaven als que acabaven de néixer i que deien als pares que si els passava alguna cosa durant els primers mesos de vida podien tornar a l'hospital amb aquest cordó i aconseguir un altre bebé. Sí, otra prueba más de... Posa els pèls de punta, ¿no? Exacto, otra prueba más del trato que se daba a los bebés. Es decir, era como mercancía. ¿Cómo que te llevas un cordón que identifica supuestamente un número de expósito o de inclusero y si se te muere, es duro decirlo, vas y te dan otro? Es decir, no éramos mascotas, éramos seres humanos y tenía que haber un control. Esto demuestra que no lo había. Se entregaban por la necesidad o incluso a veces por la forma de pagar que tenía o podían pagar los padres. Doncs si els sembla, Enrique, repassem el cas de Francisca. Els demanem, com sempre, la seva col·laboració. Francisca Bria Clèrigues té actualment 58 anys. Va néixer el 9 d'abril de 1961 en el desaparegut Hospital Provincial de València. Viu a Benifaió, una localitat de la Ribera Alta, i si tenen informació que vostès pensen que pugui ajudar a trobar la seva família biològica, poden posar-se en contacte amb el telèfon 621 21 2148 o amb el correu sosraicesadoptados@gmail.com.